Bé, bon dia. En primer lloc, disculpar l'absència de la portaveu de Compromís a Vinaròs. Això se tractava de fer un acte que demostrara una mica aquesta unió comarcal a l'hora de poder reivindicar, per una banda, els fets alarmants que van passar ja fa uns anys, aquests terratrèmols que van tindre així a les nostres, al Maestrat i a les Terres de l'Ebre, i en segon lloc, reivindicar una mica un desenllaç just a tot aquest desgavell que ha suposat la plataforma Castor. Recordem, centenars de seismes, terratrèmols, al 2013, que s'han saldat només actualment amb dos imputats. Tenim dos imputats per responsabilitat ambiental. I aquesta responsabilitat ambiental és greu. Estem parlant de que se va injectar gas a la plataforma Castor, al magatzem submarí, tot i sabent que podia anyaure un risc sísmic important. Vull dir que jo crec que hem de ficar en negreta aquestes frases. Eren conscients les persones que ho estaven fent de que podia anyaure un perill per a la ciutadania. Tot això es va tirar endavant el projecte. Per tant, estem parlant de fa 6 anys, el 2013, queda molt per saber encara, queda molt per resoldre. El que sí que sabem són les persones que estem pagant la factura del gas, sí que ens hem donat compte que estem repercutint sobre les nostres factures aquesta indemnització milionària de 1.350 milions d'euros que el govern espanyol va aprovar una mica com a premi per haver posat en perill els nostres municipis propers a la plataforma Castor. Seguim pagant que la plataforma es posarà en marxa, que farà el servei, però és que també estem pagant que la plataforma estigui parada. Per tant, també estem pagant aquest projecte d'hibernació a 15 milions d'euros anual. Per tant, la paguem en marxa, la paguem parada i demanem ja respostes perquè això tinga ja un final més satisfactori possible per a la ciutadania. I en aquest sentit, agraïm moltíssim la tasca que s'està fent per part de Compromís, des del Congrés, des del Senat, a l'hora de poder transmetre aquestes reivindicacions que tenim des dels municipis, des de la part local, als òrgans on poden prendre aquestes decisions. Per tant, respostes ja, decisions clares, però sempre tenint aquesta màxima d'assegurar la seguretat de la ciutadania, que és el que hauria de primar en qualsevol projecte o en qualsevol decisió política. Nosaltres des de la plataforma ciutadana en defensa de les terres del Sénia sempre hem dit que el Castor era una equivocació. Des del primer dia, des de que vas començar, vam dir que hi hauria terratrèmols, i no perquè foren visionaris, vam dir que hi hauria terratrèmols perquè hi havia una senyora, que era l'Arantxa Ugalde, que nosaltres no ho sabíem i diem l'informe de l'Aixell, que dia que no es tenia que injectar mai més res allí dins ni traure res, perquè si no es produirien terratrèmols. El govern, per supervisar-ho, diu que n'hi ha hagut 500 terratrèmols. La Universitat de Saragossa i una alemana diuen que n'hi ha hagut 1.000. Home, ja està bé. O sigui, és una cosa prou preocupant. Però és que segueix hi havent una altra cosa preocupant. És que fa un any, en Agas, li va dir a la ministra, aquella ministra que en el seu dia va dir que aquí no hi havia problema, que no feia falta l'estudi d'impacte ambiental, li va dir a la ministra, escolta, que hi ha uns taps que són provisionals i aquests taps duren 5 anys. Si algú se'n recorda quan vas començar els terratrèmols del Castor, els 5 anys els ha fet ara, al mes de setembre. Pot ser que tindrà que sortir un altre ministre a parlar-nos d'hilillos de plastilina que estan saliendo des de la planta marina. I en Agas, la ministra va dir 4 anys, en Agas va dir 5 anys. Els 5 anys han passat. Què volen, ficar uns altres taps provisionals? Gastar-nos 40 o 50 milions més? Home, doncs estos 40 o 50 pot ser que servisquen pel desmantelament, que m'en costarà de 150 a 300. N'han pagat 1.500 i en pagarem 4.000. 300. A comparació de tot això no són res, home. Penso que per les famílies que poden mirar això i per la resta de la gent normal, 300 són moltíssims. Però una gent que n'ha despilfarrat 4.000, 300 li importen. I que després hi hagi un ministre de l'etapa anterior que s'atreveix a dir és que hi ha que mirar els riscos. Sí que hi ha que mirar els riscos. I tant que hi ha que mirar-los, i ben mirats, però resulta que al Mar del Nord cada dia se tanquen pous de petroli. I aquí on està el Castor, per si algú se li ha oblidat, hi havia uns pous de petroli, i es van tancar, i no va haver cap problema. Ara, si algú és tan loco, per no dir una altra paraula, que el que vol és aprofitar el gas que hi ha allí dins, que no sabem si està allí dins o està a un altre puesto, pot ser que tindrem un problema. ¿Vale? Quan van fer l'estudi
de lo que podia passar aquí, van fer estudis de tot el món menys d'un puesto, del Casablanca, que està a l'altra part del Delta. I sabeu què ha passat al Casablanca? Que en el seu dia Repsol va injectar CO2 perquè era una cosa que trobava que li anava molt bé injectar-lo allí dins i no sap on lo té. I ara mos estan dient que el gas està on ells diuen que està, o resulta que està a baix de l'ermita, que ja sé que no, però dir-la ben grossa per veure si se n'enteren que el que diuen són animalades. El que hi ha que fer és com fan al Mar del Nord o com van fer aquí. Se tira ciment, o el que ells diguen, 2 quilòmetres de ciment, pues se tira 2 quilòmetres de ciment, se tapa, se trau la plataforma i mon anem a casa. I muerto el perro, s'acabó la ràbia. Però aquí volen que el perro visque i visque i visque i visque. Per què? Perquè algú deu fer negoci, perquè si no, no s'entén. Este risc no es pot permetre, perquè imagineu que l'illo de plastilina surti al mes de maig. Sí que van fer un estudi, esta gent, i sabeu l'estudi que dia que si se'ls escapava el gasoil que tenien a la plataforma, segons com bufava el vent, doncs tal com bufa avui, Peníscola, Benicarló, Vinaròs, Alcanar i la Ràpita, este estiu ens quedem sense turisme. I si el vent bufa al revés, de Peníscola hasta Castella ens quedem sense turisme. I a lo millor ningú se'n recorda que aquí, durant quasi que 6 mesos a l'any, vivim bastant bé del turisme. Algú tindria, ja no dic de quin partit, sinó tots en general, pensar la desgràcia que poden fer aquí en esta zona. Si ells no ho pensen és que tenen molt poc coneixement. Primer, agrair la vostra presència en aquest dia tan intempestiu. I després, bé, bàsicament el que sabeu tots, el projecte Castor va ser un fiasco des del minut menys 1. Compromís sempre ha sigut la coalició, en aquest cas, que sempre ha anat en contra d'aquest projecte des del minut 0 aquí a Vinaròs, el nostre grup parlamentari, el poble, el grup municipal, no va estar d'acord en aquest projecte, que va ser batejat com un projecte estratègic en unes previsions de gasto de gas a nivell nacional que no eren unes invencions de gasto de gas necessari per a la província de Castelló, no eren així, i a partir d'ahí se van inventar la plataforma Castor, en la qual ens la feien imprescindible i que, a més, portaria una riquesa espectacular a les nostres poblacions, les poblacions de Vinaròs, Benicarló, Peníscola, etc., la qual tampoc va ser cert. A partir d'ahí, totes les modificacions que el govern de turno, tant Partit Popular com Partit Socialista, quan li ha convingut, ha fet tots els xanxullos que ha necessitat perquè el projecte fos viable. Sempre hi havia una necessitat de, doncs, per exemple, recordo quan se va modificar la línia marítima costera que casualment coincidís en el País Valencià el projecte Castor i, per tant, la Generalitat Valenciana, que era del mateix color polític en aquell moment que el govern de l'Estat, no tingués cap problema per fer un estudi d'impacte ambiental, diguem-ne que light, més que negligent, perquè tenim en compte, doncs, això, doncs, que no es van tindre en cap moment les preocupacions que tenien els veïns i veïnes del territori, com per exemple en els terratràmols que després es van produir, però en altres moltes coses d'impacte ambiental, tant de la planta terrestre com del gasoducte que connectava una amb l'altra. I a partir d'ahí, com Compromís sempre vam estar en contra d'aquest projecte, vam investigar. Carles, en les seves funcions com a senador, jo quan em vaig incorporar allí, vam demanar per activa i per passiva una comissió d'investigació, quan convenia a un partit polític a l'altre no li convenia. Vam demanar preguntes a la ministra perquè ens contestés què pensaven fer en el projecte una vegada decidit que el clausulaven, però no se deia si definitivament o no. Al final vam aconseguir una resposta, vam aconseguir que sí, que se clausulava definitivament, i després ella ens va anunciar en aquella mateixa interpel·lació que li van fer que s'estava fent un projecte per clausular-lo i desmantellar-lo definitivament. Bé, han passat 3 mesos, no ens va donar data i encara estem aquí esperant que ens diguin definitivament què se farà en aquesta infraestructura, perquè l'únic que fa de moment ara és una infraestructura fantasma que veiem allí, tots els vinarossencs, benicarlandos, peñiscolans, canareus, quan sortim al passeig marítim i veiem allí aquesta estructura fantasma en tantes llums. A partir d'ahir, jo quan ja vaig deixar de ser senador, doncs vaig seguir col·laborant en el company Carles per veure què feien en això, i ara ell us informarà de què ens han dit o com està l'evolució, de si definitivament ja tenim data i com i de quina manera se farà aquest desmantellament. Gràcies. Que tenim, però pensàvem que hem tret una documentació que és interessant que la tingui tot el món, que fóreu coneixedors d'ella,
perquè demostre que un cop més ens han estat mentint de manera reiterada per part del govern en tot el referent al Castor. És greu perquè tot el que ha passat, un poc el cronograma que han fet els companys, no? Des de que s'ha posat en hibernació aquest projecte, i aquest pla d'hibernació, que l'han pogut aconseguir també, que el facilitarem, diria que estem parlant en un moment d'una hibernació de 2 anys, des del 2015. Han passat, sabeu, podeu comptar perfectament que han passat més del doble de raig previstos i això continua hibernant-se. Damunt la poca vergonya de que aquesta hibernació el primer any s'ha fet pagar als usuaris del gas. S'està pagant 10 milions d'euros en les factures del gas que després els tribunals han dit que són totalment inconstitucionals i que s'han de tornar, i la forma de tornar-ho és per mitjà d'una valoració del govern, i el govern central heu vist, no?, que té altres prioritats que no és esta, no? Per tant, curiosament, aquesta hibernació que costava 10 milions d'euros, ara quan l'està fent i pagant l'empresa Enagás, costa justament la meitat. O sigui, així han estat estafant contínuament tot el que han tingut que veure en el Castor. Comentaven abans els companys i la companya, per exemple, s'ha començat a pagar també de manera il·legal i s'ha indemnització als bancs, i als bancs al qual l'empresa Escal es va passar el seu deute. També els tribunals han dit que aquest pagament és completament il·legal i que s'ha de tornar als usuaris, i encara estem esperant que es torni als usuaris. Qui ha de dictaminar que se torni als usuaris i com i de quina manera? El govern. El govern, que té moltes prioritats per certes coses, però per tornar els diners als usuaris i usuàries, no. El que hem descobert és que s'està mentint de manera reiterada. Nosaltres ja diem que era una barbaritat, està pagant això de 100 milions d'euros d'hibernació d'un projecte que no tenia cap tipus de futur, i la resposta que es va donar en aquest moment el ministre Nadal va ser que no se podia desmantellar perquè això suposaria un risc de nous seismes. Això, segons ell, se basava en un informe del Ministeri del MIT, de l'Institut de Massachusetts. Li hem demanat reiteradament que aporti aquest informe, i aquest informe al final ens ha portat l'informe originari, el del principi, i es demostra que això és mentira. En cap moment se diu que un desmantellament del Castor vagi a provocar cap tipus de seisme, perquè el desmantellament del Castor, com han pogut veure en altres documents, simplement el que fa és sellar els pous. Únicament se podien produir seismes si s'actuaven els pous, si s'extreia el gas. En cap de planificació dels que s'han fet se planteja extraure el gas dels pous. Per tant, es va mentir. Es va fer una afirmació gratuïta sabent que no tenia cap tipus de sostén tècnic ni científic que corroborar això. Com bé ha dit Jordi, un any després la ministra Riveros va dir que estava treballant-se en un plan per a veure que si se podia fer o no se podia fer el desmantellament. Ara hem vist que aquest pla estava fet ja, i el que ajuntem en la documentació, estava fet molt abans de que ella fes aquest tipus de declaracions. I aquest pla, el plan previ de desmantellament, estava fet des de febrer del 2018. I ahir està clarament explicat, hi ha un cronograma clarament de com se té que actuar. El primer pas és que sigui una decisió, un acord del Consell de Ministres. El Consell de Ministres té que iniciar de manera prendre les mesures urgents per a decretar el pla de desmantellament del projecte Castor. I està el cronograma explicat. Està explicat punt per punt el que costarà. Estem parlant de 260 milions d'euros el que costaria desmantellar el projecte Castor. I és molt clar el que diu. El que diu és que simplement els pous se tenen que taponar en uns taps nous de formigó definitius, i a partir d'ahir es comença a desmantellar la plataforma marina i després la plataforma terrestre. El que no entenem és que si tenen el pla fet ja, des de fa quasi 2 anys, el per què se'ns està ocultant aquesta informació, el per què no s'ha pres, han tingut temps, està clar que estem en un període excepcional, estan fent exhumacions d'estes per acords d'urgència, una exhumació com aquesta també pensem que faria falta fer-la d'urgència, perquè encara a Xina, de moment està pagant l'empresa el que és la hibernació, però qui sap si això, a base de recursos o a base de qualsevol tipus de mesura, pugui repercutir d'alguna manera en la tarifa dels usuaris del gas. El pla és clar i diu que Espanya està subjecta a un acord internacional, a l'OSPAR, que diu que no se pot tindre en el mar cap tipus d'infraestructura, de deixalla, de basura, d'aquest tipus. A pesar d'això, la proposta que fa Enagás és mantindre les tuberies subterrànies. També pensem que això és una barbaritat. Per tant, el que nosaltres exigim és que, si tenen el plan fet,
que l'apliquen ja, de manera urgent el Consell de Ministres aproven iniciar el procediment, perquè està tot reglat, després veureu en tot l'informe, com diu, els passos que tenen que fer, d'estudi d'impacte ambiental, d'autoritzacions, de permisos, però està molt clar i no té cap tipus de complicació tècnica. Són molts milions, 260 milions, no sabem qui ho pagarà, òbviament això hauria de pagar els responsables polítics, en primer lloc, i després entenem que l'empresa Escal, perquè són qui va fer el monumental empastre, però que no hi ha cap tipus d'excusa perquè no s'actua ja. Després també hem de veure quina solució se li dona a la ferralla que això provoca, no? Estem parlant de milers i milers de tones que podria tenir un aprofitament posterior. Però nosaltres sí que anem a exigir això, el desmantellament, perquè ningú tingui mai cap tipus de interès o tentació o ocurrència de pensar que això se pot tornar a donar-li una vida útil als pous del Càstor, que se segueixi el protocol que té el govern en les seves mans, que s'expliquen per què s'ha mentit de manera reiterada durant 2 anys dient-nos que estan estudiant un tema que s'ha estudiat i planificat, i sobretot això, responsabilitats polítiques. I el que no tenem és per què els usuaris que n'està pagant durant anys i les factures il·legals no se retornen els diners. A partir d'ahir, sabeu que és un període complicat, que fins al mes que ve no tornarem a tindre activitat parlamentària, esperem que Jordi pugui tornar a ser la veu d'esta comarca en el Senat, i anem a ser contundents perquè se'ns ha pres el pèl de manera reiterada, i el tema del Càstor, com bé han dit, ha sigut una estafa monumental i contínua. Se n'ha fet pagar unes coses que tenien que haver pagat, unes indemnitzacions, un hivernament que tenien que haver pagat, i ara quan el govern fa 2 anys que té la solució per a desmantellar-lo, simplement mentís en seu parlamentària. I això és molt greu, que se mentisca en un tema com aquest. Recordem, s'ha pagat ja una tercera part, l'equivalència, el que s'ha pagat, els 260 milions d'euros que val el desmantellament, una tercera part en el que s'ha pagat ja en l'hivernament que portem. Per tant, no estem parlant d'una quantitat molt gran. Si estirem 10 anys més sense donar-hi solució, s'haurà pagat ja un hivernament que no val per res, perquè un hivernament en teoria és una mesura transitòria, o per donar-li un aprofitament després o per anar al desmantellament definitiu. Per tant, no entenem com encara 2 anys després de fer un informe no s'ha pres ningú pas. I això és el que volíem posar-vos en evidència un cop més conforme s'ha mentit. Teniu l'informe, veureu com és un informe detallat, concret, en el qual no hi ha cap tipus de dubte. I crec que més o menys ho han dit tot, no sé. Sí. Si tenint en compte que el govern espanyol sempre ha dit que no està estudiant, o últimament ha dit que no està estudiant cap opció alternativa per aprofitar les instal·lacions, i que evidentment que el desmantellament tècnicament no tenia cap misteri, com havien dit molts experts, o sigui, a què respon, a què creu que respon el fet este de que no ho hagin volgut revelar aquest estudi precisament? Clar, això ho tenia que explicar ell, el que te fa mal pensar molt i moltíssim, perquè fins ara sabem això, fins a les últimes sentències hi havia un negoci redor, que era carregar-li als usuaris unes factures per un hivernament que era completament una estafa monumental. Si te fan pagar tu com a usuari 10 milions d'euros a l'any dient-te que l'hivernament val això i després quan ho fa l'empresa te costa la meitat, òbviament els estan robant els usuaris. I front a això fa falta una responsabilitat. No entenem, no? No entenem bueno, sí que ho entenem, però és molt dur de dir-ho així, però és el que veiem. Així s'ha intentat fer el negoci redó per a certes empreses i per a certs interessos, i sempre ha sigut l'usuari, el consumidor de gas, que està pagant de manera regular. Ara imaginem que el moment que aquest negoci, que l'està cobrant el doble per una cosa que valia la meitat, els usuaris ja tindrà que fer-se càrrec de l'empresa, imaginem que tindrà més pressa en desbloquejar la situació i que tot torni a... Però fins ara, amb entès que això era doncs, un negoci redó per a uns quants, que és que tu pagares el triple o d'una manera disparar pel consum de gas per mantenir un xiringuit i les infraestructures que ho tenien cap ús. Entenem que no hi ha més excusa ja, ara. L'any 2008, quan va obtindre la concessió, l'empresa havia de fer una provisió de 143 milions i un pla de desmantellament en el cas de que arribés a aquest moment. La llei d'hidrocarburs és molt clara, no només ho convenio, és per qualsevol cosa que es queda al mar després de que ja no té aprofitament, s'ha de retirar i ha de pagar, i el govern espanyol podria exigir a l'empresa que pagués
aquestes obres. Vosaltres com que farem? Sí, sí, no, segurament. I el més curiós és que aquesta opció en cap moment se recull en el projecte que fa Enagás. Tiene que ser el primer, no? Qui és responsable d'això i qui ha de fer-se càrrec, perquè si simplement fan un pressupost del cost, però deixen molt... sense tocar el qui se farà càrrec, perquè quan se feia això era quan tot se carregava als usuaris. En 2018 la previsió que tenia el govern segurament és que foren els usuaris també qui pagaren la tarifa. Nosaltres el que anem a fer això és exigir que sigui l'empresa, que sigui Escal qui pague el desmantellament, i no únicament aquest desmantellament dels 260 milions que parla, perquè si agarrem el conveni, Ospar, el que està dient és que qualsevol infraestructura que estigui en terreny marítim, i les tuberies, perquè volem 44 quilòmetres de tuberies subterrànies si no tenen, van a tirar cap tipus d'ús? Això és basura, això és ferralla, això no pot estar dins del mar. Que costarà molt, val? Que de la mateixa manera que la van posar, que obriguen les races i que ho traguen i que ho venguin com a ferralla si volen. I això té que pagar, òbviament, en totes les garanties, en totes les mesures per evitar el xapapote i qualsevol tipus de desperfecte, de que serà l'empresa, aquesta empresa que anava a fer el botín.